Perquè m'agrada molt la temporada alta. Molt bé. Tinc moltes ganes de veure l'Ostermeyer perquè bàsicament no l'he vist abans i m'ho he perdut i ho he de veure. És un home que fa rock and roll. Fot una mirada a la realitat, agafa els temes del moment que afecten la nostra societat i et planteja, doncs, això, una mirada que exigeix un canvi. Tinc moltes ganes del rock and roll de l'Ostermeyer. Hi ha diverses coses que m'interessen d'aquest espectacle. Per una banda, la barreja que fan de la interpretació amb la música, en directe al teatre i la dansa. És una companyia de molts actors de diferents nacionalitats, és a dir, que hi ha llenguatges molt diferents alhora en un escenari i, a més, també hem de destacar la presència d'una gran dama de la interpretació belga. Fa un paper increïble, tinc moltes ganes de veure-ho. És una veu increïble, la d'aquesta dona, a més, té moltes taules, tinc moltes ganes de veure aquesta proposta. Els Rimini Protocol són els absoluts protagonistes del realisme més bèstia en el teatre. Al Temporada Alta han escollit una proposta que jo no me la perdré per res del món. Fan coses molt loques i plantar només un robot a l'escenari trobo que promet. Estic en una fase en la que m'agrada molt portar la meva filla a fer-li descobrir noves propostes. De fet, algunes les hem mirat juntes per veure de què anaven i amb el meu fill també té 13 anys i ja ha començat a veure coses i m'ha agradat molt la reacció que ha tingut davant de coses que jo potser pensava no crec que li agradi, potser per l'edat, és massa arriscat. Li han agradat, m'ha encantat l'experiència, vull tornar a repetir.